Doncs bé, comencem la darrera de les xerrades, que com us hem comentat abans, tractarà de forma monogràfica sobre la tortura i assassinat del Cipriano Martos i sobre el procés doncs, judicial que hi va haver a continuació i que ara s'ha reobert a la República Argentina. Em comentar-vos que vam contactar amb els familiars del Cipriano i amb l'autor del llibre que es va publicar fa uns anys que explica tot això, però per les qüestions de la Covid doncs no ha sigut possible. Tanmateix tenim la sort de tenir aquí la Mariona Quadrada, que també ha treballat conjuntament amb els familiars del Cipriano doncs, la seva figura i ha estat a l'Ajuntament batallant perquè l'Ajuntament reconegui d'una vegada per totes la figura del Cipriano, tot i que de moment sembla que no ens n'hem sortit. I bé, doncs ella us parlarà del cas del Cipriano. Gràcies, Javi. Bon dia a tothom. I gràcies, també ja s'ha dit molt, però s'ha de tornar a dir les vegades que calgui, a tota la gent que ha col·laborat amb el mural i que continua col·laborant, i esperem que duri una mica més que un dia i una nit, perquè més a banda, diguem-ne, del significat que té, no? Com a memòria històrica, que és el que tractem avui, doncs és una obra artística també, i això sí que és molt estrany que hi hagi algú que vulgui destruir, no?, la feina feta per persones que hi han dedicat aquest esforç i tota aquesta dedicació. Bé, mireu, jo no sóc especialista en el tema Cipriano Martos, directament us ho dic, però sí que, com ha dit el Javi, doncs, me vaig involucrar una mica doncs, a saber i a estudiar una mica la seva trajectòria i tal, però en realitat qui sí que en sap i que doncs, volíem que avui fos aquí, també com ha dit una mica ell, és el Roger Mateos, que és aquest periodista que va escriure aquest llibre Vida i muerte de un militante antifranquista, això es troba a Cròniques Anagrama, i bueno, per motius doncs, de la Covid doncs, no li ha sigut possible. De tota manera, si aneu al Google i poseu Roger Mateos Cipriano Martos, per qui no vulgui llegir tot el llibre o el que sigui, doncs veurà que ja hi ha un munt d'entrades parlant del cas i diferents ressenyes de diferents persones. També vaig parlar amb la Maria José Bernete, que és membre d'aquesta xarxa catalana i balear de suport a la querella argentina, que inclou també aquest cas del Cipriano, però bueno, ella doncs, també té una mare gran amb la qual se relaciona molt i per temes de Covid doncs, tampoc. Bueno, per això jo doncs, vaig dir doncs, ja faria una petita presentació del personatge, però no m'estendré enormement amb les anècdotes o el que sigui, sinó que es tracta de presentar una mica el personatge o la persona, vaja, perquè dir personatge també segons com sembla que sigui de ficció, i sobretot perquè avui encara té un significat reivindicar doncs, aquesta figura. No? Doncs, bueno, Cipriano Martos i Jiménez, bueno, era un jornaler andalús que va néixer en un poble que es diu Huetortájara, a Granada, i que bueno, aquí podríem explicar tot un munt de trajectòries, però insisteixo, això ho trobareu i és més una qüestió doncs, d'una successió de fets de la seva vida, doncs va fer cap a Barcelona per buscar feina, com tanta altra gent doncs, ho va fer en aquell moment i amb altres. A Barcelona, doncs clar, una ciutat gran amb molts inputs i moltes persones diferents i moltes maneres de pensar diferents, se va polititzar i va entrar a formar part del Partit Comunista Marxista-Leninista d'Espanya i va començar a militar doncs, amb aquesta formació. Més tard, després d'haver passat per altres llocs, com Sabadell, també va fer cap a Reus, i a Reus va ser la ciutat on va ser detingut per repartir propaganda del FRAP, va ser retingut, va ser torturat, va estar 3 setmanes en agonia, després de 50 hores al quarter de la Guàrdia Civil,
i va morir el 17 de setembre del 1973 a la nit a l'Hospital de Reus. D'acord? És a dir, que d'això ja fa uns quants anys, però encara tenim aquest cas, doncs, sense reconèixer, com a mínim. Estem parlant, o parlem, de l'any 73, quan el franquisme, de fet, ja feia aigües en aquell moment, és a dir, jo ja era una persona de 17 anys, també, però, és a dir, feia aigües a ulls de la gent, com si diguéssim, no?, o feia aigües clares, però encara continuaven plens poders, doncs, tenint tota l'artilleria de la repressió i la persecució política a les seves mans. La qüestió en definitiva és que en aquest cas, com en tants altres, l'Estat va amagar aquest assassinat, va amagar l'assassinat de Cipriano Martos en mans de la Guàrdia Civil. Aquesta mort, doncs, se va produir perquè se li va fer empassar un còctel, diguem-ne, d'àcid sulfúric, que realment el que va passar, el que li va fer va ser que el va cremar per dins, com si diguéssim, no? De les veus que hi va haver, doncs n'hi va haver moltes, que una de molt cínica, o una cosa que es deia, diguem-ne, pel carrer, la més cínica, per dir-ho així, va ser que es deia que ell se l'havia begut per voluntat pròpia, com si fos, o sigui, emparant-se amb una mena de suïcidi, no? El fet és que Cipriano va morir sol, després d'aquestes 3 setmanes d'agonia, i que els seus familiars van ser avisats un cop mort ja, d'acord? És a dir, no els van deixar ni veure el cos, és a dir, se'l van trobar enterrat en una fossa comuna. Actualment al cementiri de Reus sí que es pot veure una plaça de... Ai, una plaça, perdoneu, una peça de marbre amb una inscripció i la seva foto, d'acord? Això és l'únic reconeixement que tenim en aquesta ciutat. I també amb ell hem de recordar altres persones properes a naltros, no? Perquè formen part, doncs, del nostre territori, com... Pasqual Carrilero, la filla del qual la tenim aquí asseguda, l'Esther, també la Maria Teresa Feliu, l'Ignasi Carnicer, el Quim Masdeu, el Joan Domingo i el Joan Miró. Tot aquest grup de persones també s'han hagut de sumar a la querella argentina de crims i genocidi contra la humanitat, perquè, en definitiva, com que l'Estat espanyol ne va passar pàgina i n'ha passat pàgina, doncs s'ha anat amb unes altres jurisdiccions. Hem de recordar que la mort del Cipriano Martos, al seu moment, no la va publicar cap diari de l'Estat espanyol. Ningú va saber, d'acord? Va quedar absolutament amagat. Llavors, com sempre, des de col·lectius de la societat civil, amb el cas de Reus, doncs des de l'Esquerra Independentista, el Casal Despertaferro i altres, ja li hem anat fent diversos homenatges, mencions, entre les quals, doncs, moltes persones hi heu participat, marxes fins al quarter de la Guàrdia Civil, aquell mural que va proposar l'artista videogràfica Lola Lassur, que vam fer un mural fa, me sembla que era el 2016, aquí dalt a l'Avinguda del Comerç, un mural que va durar força temps, però que, bueno, al final, doncs, més que perquè el vandalisme hi hagués actuat, que no va ser així perquè no, ni es veia que, vull dir, que quin significat tenia, bueno, s'ha anat deteriorant pel temps, d'acord? Però, en canvi, el que sí que hem de dir clar i fort és que l'Ajuntament, com a principal institució de la ciutat, encara no ha accedit a fer cap gest reparador sobre aquesta persona. L'any 2018, el grup municipal de la CUP vam presentar una moció amb la intenció que es reconegués públicament la persona i els fets. En definitiva, el que vam demanar era molt fàcil, és a dir, insignificant, que se li dediqués un carrer, és a dir, que entrés en estudi el nomenclàtor de la ciutat, que se li dediqués un carrer
i que es donés suport doncs, a qualsevol dels actes que es podien celebrar per homenatjar-lo i també doncs, fer difusió, no? I donar a conèixer el seu cas, fer pedagogia del seu cas. Bueno, molta gent, doncs, esclar, pensàvem i continuem pensant que la ciutat tenia i té el dret de saber-ne també els episodis foscos. És a dir, no només creiem hem d'homenatjar figures de prestigi mundial o del que sigui, posant, és igual, bustos, quadres, plaques a determinades persones que poden ser molt significatives, però, en canvi, les persones que han patit vexació i han patit humiliació, doncs, com que no tenen no són personatges de projecció internacional, de moment, com a mínim, en aquest ajuntament, que recordem que és el mateix del mandat passat, doncs això de moment no li ha interessat. És a dir, que sí, que com en tantes altres ocasions, la moció va prosperar, és a dir, s'aprova, no? S'hi dona suport, però després de peticions eternes no ha tingut cap efecte pràctic, no s'ha visualitzat amb res. Quan hi va haver un moment que vam arribar a aconseguir que se li posés una placa en una casa del carrer Pubill Oriol on ell havia viscut poc temps, doncs bé, el nostre alcalde no li va agradar el text que proposàvem perquè nosaltres, bueno, una de les paraules que hi sortia era que havia estat assassinat per la Guàrdia Civil a Reus. Però, bueno, doncs si no es volen, no? Si no es volen sentir les veritats d'una mort sòrdida i escruixidora d'una persona que no era ningú, doncs ens ho trobem amb això, d'acord? Que no hi ha hagut manera doncs, de poder, diguem-ne, de part de la institució, fer això, sinó que hem de continuar sent les organitzacions al marge institucional doncs, que li fem aquests, que fem aquests reconeixements. En canvi, a Sabadell, un lloc on ell també va viure, sí que li van posar, no sé si ara ja fa un parell d'anys, una placa en un parc de la ciutat que en recorda doncs, la data i el seu nom, no? I la data de l'assassinat. Bé, això és un repasset molt breu sobre... més que qui va ser el personatge, perquè com a persona doncs, no ho sabem, com si diguéssim, sinó una mica una pinzellada de la seva trajectòria i per què va acabar com va acabar, que ja he dit que va ser per repartir fulletons, diguem-ne, del frap, d'acord? Però, en tot cas, més enllà d'aquests fets, per descomptat més que condemnables, avui ne parlem perquè justament estem fent un acte de memòria històrica. De fet, ja n'han parlat el Javi i el Salvador, de què vol dir, però sí que voldria dir que de vegades, quan parlem de memòria històrica, hi ha certes posicions de certes persones que ens diuen que som uns nostàlgics, que només mirem cap al passat, que tot allò ja va passar, no? I que ara hem de mirar cap al futur, etc, etc. Un discurs que molts i moltes ja sabem de què va. Però bueno, el que també sabem, i és cert, és que quin futur volem tenir si no hem analitzat el passat que ens ha escandalitzat amb tants fets, no? I si no en fem una reparació, si no ho posem, diguem-ne, al seu lloc. I això... diguem, és la memòria històrica, agafant una frase del Salvador, doncs una cosa és la història i l'altra la memòria històrica, que vol dir reparació, és a dir, no és només tenir coneixement d'uns fets, sinó donar, és a dir, refer aquests fets, no? I entendre'ls amb el context actual des d'on vivim la gent del present. Per tant, doncs, no és això que deia, no és només història, sinó que és rememorar uns fets viscuts o no, perquè hi ha gent que haurem viscut uns fets i uns altres que no, però que
els hem viscut amb boca o amb boca o amb escrit o com sigui per altres vies, no? De manera que en tot cas el que hem de fer és explicar això, difondre el present que tenim ara amb motius pedagògics i sobretot per crear una identitat comuna, és a dir, per saber que tots o molta gent formem part d'aquest col·lectiu que defensem uns drets i que anem en contra de determinades actuacions. Perquè, en definitiva, la memòria històrica és col·lectiva, també. És a dir, jo puc tenir la meva memòria històrica, però estem parlant de la memòria històrica col·lectiva, que és el que ens fa ser alguna cosa, no?, també. Per això, diguem-ne que l'última finalitat de la recuperació de la memòria històrica o de la memòria històrica és lligar aquests fets passats amb el present per no tornar a cometre o tolerar ja, diguem-ho clar, actituds o actes feixistes, no? És a dir, que la pedagogia sí, s'ha d'escampar com una taca d'oli, no?, per tots els racons i pobles de ciutat, i pobles i ciutats, sobretot de cara també a la gent jove, que potser doncs, no ho té tan fresc, i també perquè és qui ha de tirar endavant la vida, no?, a partir del present que tenim ara. Però, doncs, potser només amb la pedagogia tampoc n'hi ha prou, si no tenim una actitud de posar fre al feixisme i als seus canals de propaganda, no? Si no deixem de tractar-los com a iguals, és a dir, com anem veient, ells sí que van enxamplant la base, d'acord? Ja fa... Bueno, no hi han deixat de ser mai, eh? És el que deien abans els meus predecessors. És a dir, el franquisme i el feixisme hi han sigut sempre. El que passa que amb la falsa transició potser es van esmorteir, d'acord? Però hi ha hagut un moment que la bèstia s'ha tornat a aixecar quan hi ha hagut veus dissidents en contra del règim del 78, la bèstia, la fera, s'ha tornat a aixecar i ara mateix la tenim ben a prop d'entrar al Parlament de Catalunya ja, d'acord? És a dir, que en tot cas és això el que ens ha de preocupar en aquest moment quan emulem, quan recordem aquestes accions, aquests assassinats, aquests comportaments indignes, el que hem de fer és que ens serveixin de prevenció per no deixar avançar aquests comportaments. I potser algú, veus que se senten, moltes, ja ho sabeu, dirà que tenen els seus drets, que també tenen dret a la llibertat d'expressió. Doncs no, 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 de cap manera. Des de l'anticapitalisme i des de l'antifeixisme, aquí sí que hi posem un mur. Aquest mur sí que el posem, i ben gros i ben fort. Estem parlant de crims molt greus contra la humanitat, i per tant, diguem que és un fet objectiu. No hi ha discussió. Perquè, a més, el que no podem fer i el que hem d'evitar és... No podem tolerar exhibicions de símbols nazis, d'acord? Que, com sabem, se reprodueixen dia rere dia amb total impunitat. Estem veient quantitats de concentracions, manifestacions, on la policia i els Mossos d'Esquadra encapsulen l'antifeixisme i donen pas a que hi hagi, hi pugui haver proclames feixistes d'uns caires que, bueno, que algunes persones ens pensàvem o potser creiem que havien quedat enterrats, però que hi són, no? Com sabem, són col·lectius amb proclames, amb un substrat amb tot de fòbies, drets de les dones, drets de gènere, drets d'origen i raça, fòbia a la pobresa, d'acord? Els atacs que sofreixen les persones sense sostre, per exemple, jo no ho sé, vull dir, ho veig com un, el súmum, com si diguéssim, de, deixeu-m'ho dir amb una paraula planera, de la dolenteria, perquè no en tinc d'altra, d'acord?
I clar, així fins a l'infinit, tot allò que no quadra amb la seva manera de pensar, ho matem, d'acord? És a dir, que aquí sí que pensem que hi hem de posar un fre radical i rotund i exigim a les institucions que no hi donguin veu. Quan se fan manifestacions de grups feixistes, diem, per què doneu permís per fer això? La llei ens hi obliga. Doncs la llei, de vegades l'han de, l'han de canviar sempre que calgui, però de vegades també ens l'han de saltar si no està ben feta. Perquè si no, el que estem fent és jugar en contra nostra. Per tant, cap impunitat i sobretot pressió a les institucions, als responsables polítics, a la policia, perquè en lloc de protegir el feixisme, protegeixin la resta de persones que volem viure en pau i tranquil·litat i reconeixen-nos com a iguals des de sempre i a tot arreu. Us recordo que tothom ho sap, perquè si no ho vau veure, com jo que no ho vaig veure, però després a les xarxes surt per tot arreu, la setmana passada l'Oriol Grau, un home valent, el programa Fax de TV3 ho va dir ben clar. Vosaltres vau ser els primers, o vau ser el mitjà que vau donar veu a Vox. I el feixisme ni aigua. Doncs això, ni aigua ni pa. Per tant, jo penso que el millor homenatge que li podem fer a Cipriano Martos i a tantes altres víctimes del franquisme i del feixisme, tants lluitadors i lluitadores, és aquest, que el passat serveixi per construir un present i un futur lliure de feixisme, però amb acció, no només de paraula. I ja està, no tinc res més a dir, més que tornar a... Sí, una cosa he de dir. Tornar a recomanar el llibre del Roger Mateos, si voleu ampliar el coneixement sobre la seva persona, la persona de Cipriano Martos. Ho trobareu molt fàcil al Google i el llibre es deia, un moment, que no me'n recordo... Bueno, és igual, és que la meva memòria ja és de peix. I ara ho tinc aquí. Ah, sí. Vida i muerte de un militante antifranquista i és de Cròniques d'Anagrama. I després, també, el dia 21 de febrer, al Bertrina, s'estrena una obra de teatre sobre la vida de Cipriano Martos. Per tant, si algú hi té interès, doncs sap que té això. Si esteu interessats a seguir una mica el procés de la querella argentina i tot això, doncs també ho trobareu fàcilment. I ja dic, la meva intenció, com que no han pogut venir els especialistes en aquest cas, doncs era una vegada més anomenal, sobretot, tenir-l... És igual, ja plegarem. Tenir-l en compte i que ens serveixi doncs, de record per evitar tot el que està passant en aquest moment una altra vegada, no?, amb aquesta revifada del feixisme. Doncs vinga, moltes gràcies i acabar de veure el mural.